Crec que és important votar perquè és un projecte prou ambiciós per Sant Feliu. Fa molts anys que en parlem d'aquest tema del soterrament i bueno, serà bo, crec que és molt bo. Perquè ara tenim l'oportunitat de decidir i de decidir com volem que sigui la nostra ciutat a partir del soterrament. No podem fer-ho pocs, ho hem de fer-ho molts, quants més millor. Considero que és important votar perquè se suposa que vivim en una democràcia i la participació ciutadana doncs, hauria d'haver-n'hi molta més de la que hi ha i tant de bo la poguéssim exercir en moltes altres coses. El fet de poder votar en aquesta proposta és molt important per tot Sant Feliu, per tota la gent que vivim aquí, perquè és una oportunitat única, fa molts anys que l'estem esperant i ara ha arribat aquest moment.